Aquest primer dia del mes de març té glaçat una bona part del territori valencià, però això no ens ha de preocupar massa perquè, segons el nostre refranyer, març glaçat portarà bones pluges per al mes de maig. El que ens ha de preocupar és el cor glaçat d'aquells que decideixen invadir territoris veïns sense més explicació que la d'aconseguir ampliar un imperi que mai no ha de tornar. Ens ha de preocupar el cor glaçat dels governants que aboquen cèntims sense deturador perquè la indústria armamentística continue fabricant productes de destrucció massiva. A nosaltres no se'ns pot glaçar el cor davant les injustícies, ni els desnonaments o la manca de sensibilitat política. Convé no deixar que se'ns quede gelat el cor.